1, 2, 3, 4. Suis-moi, là où je sais où, suis-moi. Et si je suis pas, suis-moi, là où le Michelibou. Suis-moi, on y est ou presque, suis-moi, là où rien ne presse, suis-moi. Et voilà que nous y voilà. On se pose, c'est si bon quand on se pose. Plus de questions et qu'on ose ouvrir enfin les bras. Se perd, c'est si bon quand on se perd. Sans ces espèces de repères qui nous repèrent même pas. Spam, c'est si bon quand on se spam. D'être si beau ici bas. Suis-moi, qui suis-je, le sais-tu? Suis-moi, ton sosie salut, suis-moi. Et si moi c'était toi? Suis-moi, et si on s'allie, suis-moi. En sueur ou en suie, suis-moi. De ci, là, ceci, là. Se peut, c'est si bon quand ça se peut. Que qu'il peut plus, peut le mieux. Mieux que qui, mieux que quoi. Split, c'est si bon quand on split. De rire et que la pluie pleure elle aussi de joie. Se parle, c'est si bon quand on se parle. Si on ici bas. Però bé, abans de començar, vull demanar la presència ací de les reines de la Falla any 2018, que venen acompanyades pels nostres presidents Diego Pinto Muñoz i Julián Toledo Gasquet, Ariadna Camarena Serra i Flàvia Micó Faus. Ariadna i Flàvia faran entrega a la nostra comissió del seu quadre de reines com a record del seu regnat. Els nostres presidents Diego i Julián fan entrega a Ariadna i Flàvia d'un detall floral. Ariadna, Flàvia, gràcies per haver-nos deixat complir el vostre somni tan desitjat. Han sigut un privilegi i un gran orgull per a tots nosaltres el haver tingut unes reines de la vostra categoria i, com no, donar també les gràcies a les vostres famílies
per deixar-nos gaudir dels vostres regnats i del meravellós any faller que hem viscut tots junts. Esperem i desitgem que la vostra passió, sentiment i dedicació a la festa fallera perdure al llarg de les vostres vides. Gràcies de tot cor i rebeu des d'ací el calorós aplaudiment que us mereixeu de la vostra comissió. I ara volem donar-vos a conèixer l'alegria i el futur de la nostra comissió. Les nostres mascotetes, filles i fills, netetes i netets de grans fallers nostres. Ells seran els encarregats de formar una nova generació de falleretes i fallerers que donaran la continuïtat a les nostres tradicions i als arrels fallers. Mascotes de la falla any 2018, Blanca, Serrano, Nieto, Marco, Estruig, Pasqual. El nostre president infantil, Diego, fa entrega d'un detallet a les nostres mascotetes. I ara ha arribat el moment de presentar-vos a les nostres màximes representants per al nou exercici faller 2019, les nostres madrines i reines oficials, xiquetes i dones falleres que plenes de nervis i emocions van acceptar orgulloses els seus càrrecs i regnats i avui volen compartir amb tots nosaltres l'alegria i la il·lusió dels seus nomenaments. Nomenaments que van ser aprovats en reunió de Junta Executiva celebrada el passat dia 23 de maig en el punt número 2 de l'ordre faller, corresponent al nomenament de reines oficials i madrines per a l'exercici faller 2019, a proposta del president Julián Toledo Gasquet i amb el vot unànim de tota la Junta Executiva, on es va traslladar a l'Assemblea General sent aprovada per unanimitat. Madrina infantil, acompanyada per Carlos Santapau López, xiqueta Alba Climent Villuendas. El nostre president infantil Diego fa entregar a Alba d'un detall floral. Reina de la festa infantil, acompanyada per Marco Bertó Sam, xiqueta Ana Cabrera Costa. El nostre president infantil Diego fa entrega a Ana d'un detall floral. Reina del foc infantil, acompanyada per Nacho Toledo Salcedo, xiqueta Claudia Pinto Muñoz.
acompanyada pel president infantil Diego Pinto Muñoz, Elena Tomàs Pastor. Fallers i falleres, família, amics i convidats, molt bona nit. Soc Elena, la reina de la falla del mercat. Quina millor presentació que aquesta per començar el meu discurs. Doncs és la frase que més m'identifica aquest any. No n'hi ha millor títol en el món que aquest. Deixant de veure les presentacions, avui, com que a la falla del mercat som una gran família, m'agradaria compartir un dels meus secrets amb tots vosaltres. Quan era més xicotigua, cada nit, mon pare em contava el conte que més m'agrada del món, Peter Pan. Des d'aleshores, sempre he somiat que em visitava Peter Pan per a portar-me a aquell meravellós lugar. La finestra s'obre d'un bufí i sense adonar-me'n, Peter Pan, que per cert es pareixia a Mare Diego, es trobava enmig de la meva habitació. M'agafava de la mà i junts volàvem al país de nunca jamás, el país en el que tots els dies són falles, per a convertir-me en la reina de tots els xiquets fallers. Ser reina era un gran treball, una gran tasca, però no estava soles. Allí em trobava Clàudia, que il·luminava a la seva llum per on passava. Anna, que portava la música i l'alegria darrere d'ella, i Alba, acompanyant-nos amb energia en cada pas que donava. Les quatre formaven un gran equip i junt a Peter Pan gaudien la gran aventura. Vivien cada acte faller amb molta il·lusió, sense perdre ningú detall, jugant sense parar, ja que al país de nunca jamás no existeixen normes. Tiraven coets a cada pas. La música sonava tot el dia. Guanyaven tots els banderins i mai ens anaven a dormir. Ah, i sempre acompanyats per Nacho, Marco i Carlos, que mai ens deixaven a soles. I tota aquesta energia ens la donava Campanilla, la reina de la falla major, Anna. A la seva màgia ens empolvava la felicitat, l'alegria, la confiança i el saber estar. Junts lliuraven moltes batalles contra el temible capità Garfio, el foc, però sempre acabaven guanyant-li. Les flames mai no consumien el monument i així aconseguien que sempre foren falles. Però com tot somni, sempre arriba al seu final. Peter Diego Pan, atent, divertit, sempre tan preocupat per mi, el millor dels acompanyants per a viure una aventura com aquesta, em tornava a casa i de sobte sentia de fons el soroll del despertador. Aquest somni avui està fent-se realitat i encara que Garfio i les seues flames arribaran el 19 de març a la plaça i de segur no podrem guanyar-li, estic convençuda que anem a viure grans aventures junts i que després del 19 de març recordarem aquesta aventura i aquest record farà que les falles del 2019 perduren per sempre. Visca la falla del mercat i visca les falles!
i amics que ens acompanyeu. Bona nit i benvinguts. Tenia i continuo tenint por i respecte, però crec que puc ser un bon representant dels xiquets i xiquetes de la nostra falla. Molts són els sentiments que revoltegen pel meu cap. Il·lusió, responsabilitat, orgull, diversió, somni, treball, privilegi, vida, festa i moments inolvidables. Per cert, soc Diego, president infantil d'aquest any, i si em permetiu, el vostre particular Peter Pan. Ja que m'agradaria que cada vegada que ens trobarem deixarem volar l'imaginació i ens convertirem en els xiquets del país on sempre som falles. Vosaltres, els més majorets, apunteu-se que és molt divertit. Gràcies a Julià i a la seva executiva per donar-me l'oportunitat de gaudir les falles com la gran família que som. Estic molt content i em sent molt ben acompanyat. Amb Helena, la millor reina que poguera tindre i a més, cosina. Amb Clàudia, sempre... Sempre plou de mi per poder mostrar-li el que encara no coneix de les falles i llevar-li la por de l'encesa de la falla. Nacho, acompanyant, divertit, com tu sols saps, però cuidao, que vas amb la meva germana. Anna ens portarà a través de l'alegria, la festa i el saber estar i comportar-se amb Marco, amic i sempre dispost per acompanyar-nos en tots els aconteciments. Alba és il·lusió, ganes d'agradar i simpàtica, no et guanya ningú. Carlos, amic, impossible de ser d'una altra falla, encara que sense saber amb avantpassats del mercat. Així que no puc dir res més. Gaudiu de cada moment que és únic i tingueu molt present que les coses més insignificants solen ser les més importants per als records que ens queden quan tot ho hem cremat. Vos desitge per aquest any que feu com sempre, viure, somriure, ballar i desfilar. I com cada dia a esta hora, lo millor està per llegar. Visca la falla del mercat! Presentar-vos a les nostres màximes representants majors. Elles són un clar exemple de passió, il·lusió i sentiment faller, qualitats necessàries per a ser una bona dona fallera. Madrina de la falla, acompanyada per Nico Martínez García, Alba Climent Roche. Alba Duque Maestrodal. Reina del Foc, acompanyada per Borja Estruch Artés, Andrea Pascual Climent. President fa entrega Andrea d'un detall floral.
que ve acompanyada pel president Julián Toledo Gasquet, Ana Borràs Lloret. Seguidament, la nostra reina de la Falla, Anna, ens dirigirà unes paraules. Senyor president i membres de l'executiva, falleres i fallers, amics i familiars, molt bona nit a tots. Avui comença per a nosaltres un any molt especial. La Falla, plaça del Mercat, celebra el seu 90 aniversari i per a nosaltres, les reines, és un orgull representar a la nostra comissió. En primer lloc, voldria acomiadar a les que han sigut les nostres reines del 2018, Ariadna i Flàvia. Per a mi ha sigut un orgull haver pogut acompanyar-vos com a reina del foc en aquesta experiència. Mascotetes, reinetes infantils, Alba, Anna, Clàudia i Helena, acompanyants i el nostre president Diego. Tots junts gaudirem amb molta intensitat cada moment que es presenten, fent-lo únic i inoblidable. Helena, moments especials uneixen grans famílies, com en el 2013 i ara en el 2019. Pertanys a una família fallera involucrada al màxim en la nostra comissió. Per a mi és un privilegi poder compartir aquesta aventura de la teua mà. Comença el nostre any. Les meues amigues i les meues reines. Alba, com ja sabeu, una fallera de cap a peus. No va dubtar en acompanyar-me en aquest any en cap moment. Sé que estarà al meu costat donant-me els millors consells. Andrea, la reina dels coetets, com ella va dir. Valenta i decidida, vestint-se de valenciana per primera vegada per ser anomenada Reina del Foc del 2019. Sé que ens deixaràs a tots nosaltres bocabadats amb el teu somriure i saber estar. Donem la benvinguda a una família fallera. Aquesta nit vull aprofitar per donar les gràcies a la nostra executiva per l'esforç que realitza any rere any per a que la Falla, plaça del Mercat, siga un referent en les falles de Gandia. I en especial a tu, Julián, per estar al front d'este meravellós equip. Eres la definició d'un president que tota reina de Falla voldria tindre al seu costat. Amb dia se'ns queda menuda. Avui no podria estar a Ciutat sense el suport dels meus cosins, Antonio, Marta i Paula. De segur que tots vosaltres els coneixeu, per ser uns treballadors incansables de la nostra comissió. Dono les gràcies per tindre els millors cosins del món. Papà, ja pots llevar de la teua llista d'actes imprescindibles la nit de la nostra proclamació. Tranquil, un any passa volant i estic segura que en silenci el disfrutaràs tant com jo. Vull dir-vos que aquest any
la Falla del Mercat no té una reina, sinó dues, ma mare i jo. Però no sabria dir-vos quina de les dues està més desvanida. Com ella diu, hi ha mares, maretes i marotes, i tu eres una marota d'especial. No puc finalitzar sense donar les gràcies al meu Carlos, que viurà aquest any amb tanta intensitat com jo. No pots negar que t'agraden un poquet més les falles. Així que us convide a que anem tots junts cap al centenari, amb tanta il·lusió com nosaltres. Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit i visca la Falla del Mercat! Molt bona nit a tots. A veure si posa bé això. Molt bona nit a tots. En primer lloc, voldria agrair l'assistència a tots els presents que estem així avui, recolzant i donant suport a l'acte de la proclamació de les nostres reines, madrines i mascotes de la nostra comissió. Avui acabem de proclamar oficialment l'exercici 2018-2019. He tingut el plaer de gaudir d'aquest escenari a les nostres meravelloses representants, transmitint-nos en les seues mirades i expressions tot el color, llum, alegria i il·lusions que esperen disfrutar d'aquest any. Començant per les nostres mascotetes, Blanca i Marco. Vosaltres no sou el futur, no. Vosaltres sou el present. Avui s'estreneu com a fallers i comenceu el vostre llarg camí en el meravellós món de les falles. A la vostra arribada ens garantissem que sigueu els encarregats de transmetre el sentiment faller a tota una nova generació, que de segur donarà continuïtat a la nostra valuosa festa fallera, inculcant cultura, tradició de la nostra comissió. Anna, Clàudia i Helena, les nostres reinetes infantils. Enguany sereu les màximes representants de la nostra comissió infantil. Ai, vegeu la màgia que té les falles, eh? Com els fallers podem fer que les nostres falleretes puguen ser reines. Que bonic és això. I sobretot, poder complir els seus somnis. Enguany, estic totalment convençut que complireu els vostres. Viureu la festa fallera intensament, amb moments inoblidables, on tindreu l'oportunitat d'observar el món tan bonic de les falles. D'una manera molt especial, seguint reines, però no unes reines qualsevol, set de reines d'una comissió infantil com és la Falla Plaça del Mercat. Ara, com va posar per davant, m'ha deixat a les dues madrines, que són Alba i Alba. Un tàndem entrellaçat, de nom i de cognom. Coincidències que no són per casualitats. Heu compartit l'experiència, una d'haver sigut reina de falla i una altra plena d'il·lusió i innocència per aconseguir els seus somnis. I de segur que aquest any compartireu juntar les nostres reines per a que enguany siga un any inolvidable per a totes. Ara, sí, a les reines majors. Les nostres reines majors, Andrea i Anna, Foc i Falla. Enguany sereu, sense dubte, el més valuós referent per a la nostra comissió, comptant amb el suport incondicional de tots nosaltres. I estem totalment convençuts que portareu amb molt d'orgull el nom de la nostra comissió, la Falla Plaça del Mercat, en tots els passacarrers de la nostra ciutat. A més, sereu un referent i un recolzament per a les nostres reines infantils. Sereu les encarregades de guiar-les, agafar-les de les mans i transportar-les junt a vosaltres a gaudir moments únics i irrepetibles, que vos desitgem que aquest any siguin molts
i en abundància. Com a president i en representació de tota la comissió, vos garantís que junt a les vostres famílies així representades treballarem amb molta il·lusió, posant el màxim sentiment possible a cada pas que peguem perquè totes les vostres expectatives siguin complides. I què puc dir del meu company d'aventures, el senyor president infantil Diego? Ves d'una gran família fallera. De ben menut has viscut molt intensament la festa de les Falles. Saps de sobre de què és la responsabilitat d'aquestes feines i estem totalment segurs que vas a ser un gran president. I aquest any, per a fer-ho un poc més especial si cap, compartissis la teua presidència a la teua germana Clàudia com a reina del foc i a la teua cosina Helena com a reina de la falla, on no tinc cap de dubte que serà un any molt especial per a les vostres famílies. I ara, que vull fer-ho més llarg, per a finalitzar, m'agradaria donar-vos les gràcies i agrair-vos la vostra presència. Des de l'executiva han posat molta il·lusió per a que avui estiguem així i puguem representar aquest acte de la proclamació, principalment per a que les nostres reines i màximes representants es veguin agrandides i estimades i reconegudes per tots nosaltres. Esperem que gaudim de tots d'un bon sopar que ens ha preparat el restaurant Molí Canyar per a donar finalitzar aquest acte. Moltes gràcies a tots i molt bona nit. Dalt de l'escenari, per favor. I per finalitzar l'acte, cantarem tots junts l'himne regional. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i molt bona nit. Ero
Sempre